estructures de família estan perfectament... Els grups locals del PSC i la CUP van interpel·lar l'equip de govern a l'últim ple municipal sobre la licitació del contracte de serveis d'informació, comunicació i difusió de serveis, accions i activitats municipals amb mitjans de comunicació d'abast local que va publicar el consistori a principis de febrer. Aquest concurs estableix les bases perquè un únic mitjà local rebi prop de 500.000 euros en els propers 4 anys. Les condicions del concurs estableixen que el mitjà ha de ser premsa escrita, de periodicitat setmanal i gratuïta, amb una tirada recomanada de més de 18.000 exemplars, en versió web i parla d'insercions en format DIN-A5. Un es comença a mirar el concurs i comença a veure que hi ha una certa similitud, que hi ha uns seguits de qüestions respecte al format de com ha de ser aquesta publicitació, un format específic de DIN-A5, és a dir, un seguit de condicionants, que tingui una determinada tirada, que tingui un determinat posicionament, etc etc. El nostre grup no vol pensar malament, però bueno, està hipotecant el proper mandat de 4 anys de la publicitat de l'Ajuntament de Sant Cugat. Lourdes Llorente, regidora de la CUP, encara va anar més lluny en la seva intervenció. Si por los requisitos técnicos que se están pidiendo, medios de comunicación, que ha de ser prensa escrita, local, gratuita y de periodicidad semanal, ¿cuántos medios de comunicación de este tipo creen que va a poder concurrir a este contrato? Sería mi primera pregunta. Y en segundo lugar, entendiendo que la respuesta es bastante obvia, si realmente esta licitación no puede estar conculcando los principios de igualdad, no discriminación y de concurrencia al contrato. ¿Qué contrato? Contrato de licitación. Sí, contestarem a la informativa. De tota manera, quan traiem una licitació normalment està supervisat per serveis jurídics i tot, i entenem que en aquest sentit estem tranquils, eh? Altres formacions municipals, tot i que no es van manifestar al ple, també han fet arribar a la redacció de Televisió Sant Cugat la seva preocupació pel concurs. L'oferta a la licitació del contracte es va fer pública el passat 4 de febrer i el termini de presentació d'ofertes finalitza en menys d'un mes, el proper dia 1 de març.